sí que voldria deixar molt clar que el síndic que els parla li ha sorprès que hi haguessin alguns comentaris d'alguns mitjans o d'alguns articulistes de mitjans qüestionant-se de que el síndic de Greuges pogués analitzar decisions de les juntes electorals. Ara tinc un altre problema que ressona tot el so, però vull recordar a vostès, especialment a vostès, que una de les primeríssimes qüestions que el meu equip i jo vam haver de resoldre en el primer mandat es diu blocs electorals, que continua tenint bastanta vigència, en el que continuem considerant que no s'adiu amb la Constitució ni amb el dret a la informació, però que ens va provocar quantitat de resolucions i continuarem lluitant-hi per anar millorant i aconseguint plenament aquest dret. I ens adreçàvem, i ens continuem adreçant, a la Junta Electoral Central. Per donar només un petit exemple, i els puc dir això com a primeríssimes setmanes de treball com a síndic de Greuges. Però els donaré una de molt recent, que fins ara ha merescut molt poca atenció. Quan la Junta Electoral actual ha fet una resolució sobre el dret de vot dels discapacitats, posant en mans de les meses electorals un discerniment, al nostre entendre, que és una autèntica barbaritat sobre els drets, aquest síndic ha elevat a la Junta Electoral Central i a totes les autoritats que puguin al seu entorn les resolucions perquè això rectifiqui. I dono aquests dos exemples, un de molt llunyà i un de molt proper, i es podia avorrir amb bastants entremig, perquè si hem de garantir drets i llibertats, com es pot qüestionar que la institució que està encarregada per la Constitució i per l'Estatut de garantir drets i llibertats es qüestioni que entri amb un dret tan important com és el de la participació política i el del sistema electoral. Nosaltres, el divendres passat, vàrem decidir trametre al govern de Catalunya una resolució relativa a l'exhibició de símbols ideològics o partidistes en els edificis i espais públics en període electoral. I ho vàrem fer divendres a la tarda a partir d'haver conegut el que havia resolt la Junta Electoral Central davant d'una reclamació que la van admetre en part i com la Junta deia que els poders públics tenien obligació de mantenir estrictament la neutralitat política en els processos electorals i ho avalaven amb una sentència del Suprem. Es parlava de la llibertat de sufragi, de les llibertats ideològiques d'expressió i qualificaven l'estelada i els llaços grocs com a símbols partidistes que feien servir algunes formacions electorals, que era legítim que ho utilitzessin aquestes mateixes formacions electorals en campanya electoral, però que no podien ser exposats, i això és literalment, pels poders públics. I d'aquí que la Junta requerís a la Generalitat la retirada d'aquesta simbologia. Què deia el síndic? Primer, nosaltres el 17 de setembre del 18 vàrem trametre una resolució, que la tenen tots vostès al web, al Parlament, és com totes les resolucions del síndic pública, sobre l'exhibició de tipus de cartells reivindicatius, fotografies, banderes, llaços i altres tipus d'elements de color groc a les façanes, etc. Primer partíem del dret a la llibertat d'expressió, com un dret fonamental, essencial en una societat democràtica, de tot tipus d'expressions, també d'aquelles que xoquen o inquieten. No és que estiguem parlant de les bones expressions. El dret a la llibertat d'expressió és un dret fonamental en democràcia. Parlàvem de la llibertat d'opinió, de rebre o de comunicar informacions sense que ningú des d'autoritats públiques hi pogués interferir. Parlàvem dels deures i responsabilitats per ser sotmès a determinades formalitats
quan pogués haver casos de gravetat. I parlàvem que els cartells, llaços i altres elements puguin ser expressió d'aquesta llibertat en la mesura que no entorpissin el gaudi de l'espai públic. Per tant, donàvem total cobertura a la llibertat d'expressió amb llaços, amb banderes, etc. Igualment, nosaltres ens vam pronunciar davant de més de 200 queixes que ens va plantejar un conjunt de gent de la ciutat de Reus quan la Junta Electoral Provincial de Tarragona va prohibir concentrar-se i manifestar-se en públic amb simbologies com les que estem parlant. El síndic va resoldre que l'article 20 de la Constitució reconeix el dret d'expressar-se i difondre lliurement pensaments, idees, mitjançant paraula, mitjançant grafismes, etc. I que, per tant, els avis, o iaios, com vulguin dir vostès carinyosament, de Reus, tenien tot el dret d'expressar-se, de reunir-se i de manifestar-se. I que fora de la jornada de reflexió, que és la que està salvada a la legislació electoral, aquest dret el podien expressar totalment durant tota la campanya electoral. Per tant, era una resolució radicalment contrària al que havia fallat la Junta Electoral Provincial sobre aquest tema. La Junta Electoral Central va donar la raó al síndic i va dir que compartia el nostre criteri, en el sentit que durant els períodes electorals i fora de la jornada de reflexió i el dia de la votació, qualsevol manifestació o concentració ciutadana és permesa sempre que es compleixin els requisits legals per dur a terme i queda emparada pel dret constitucional. L'any 18 ens referíem també, passa a un altre tema que està en discussió, a la col·locació de cartells i llaços amb connotació ideològica a façanes, balconades o altres elements exteriors de l'administració. I dèiem que es poden fer servir façanes, balconades o altres elements exteriors com altaveus per exposar diferents símbols que s'identifiquen amb el suport o compromís per la defensa de drets fonamentals, també per difondre missatges amb càrrega ideològica, àmpliament acceptats i si són de la majoria de l'òrgan de govern d'aquella institució. Perquè m'entenc un exemple llunyà a Catalunya, quan l'Ajuntament de la Ciutat de València va penjar del seu balcó els refugiats són benvinguts. Una part, segurament, de l'art parlamentari, de l'art municipal, d'aquell Ajuntament, podia estar en desacord amb aquesta manifestació, la majoria està d'acord i el síndic defensa que això és plenament constitucional i legal com a manifestació puntual d'un sentiment majoritari. Aleshores vàrem conèixer un informe del Departament de Presidència de la Generalitat sobre la regulació de l'exhibició per iniciativa institucional de símbols i missatges elaborat per la Direcció General de Serveis Consultius i Coordinació Jurídica del Gabinet Jurídic de la Generalitat que s'emparava amb decisions de la Junta Electoral per restringir aquest dret. El que nosaltres coincidim tant amb aquest informe com amb el que ha dit la Junta fa pocs dies és que durant el període electoral en els edificis institucionals cal mantenir la neutralitat política i per tant s'han d'abstenir de col·locar aquest tipus de simbologies en les façanes. I aquí ens duia a concloure que fora del període electoral, després del període electoral, tothom, també les autoritats públiques, també en edificis públics, ja que hi ha llibertat, perquè durant el període electoral les autoritats públiques en edificis públics s'han d'abstenir d'aquest tipus d'exhibicions. I el síndic suggeria i suggereix al govern de la Generalitat prendre l'acord d'adoptar les mesures oportunes per complir amb el que diu la Junta Electoral Central. El mateix divendres tard a la nit, el president de la Generalitat s'adreçava al qui els parla i li demanava aclariments sobre el que havíem definit en la nostra resolució. I entrava el dilluns al matí en aquesta institució, es registra un escrit firmat per Joaquim Torra i Pla, president de la Generalitat,
en relació a la resolució del síndic, demanen aclariments sobre si calia o no retirar els llaços que no havien estat col·locats per cap institució, si aquest tipus de limitacions abasta tots els edificis de la Generalitat i quin és el període concret electoral a què ens referim. Aquest migdia, poc abans del moment en què estem, i he dit abans amb la premura d'aterrar poc abans també d'aquest moment, el síndic s'ha adreçat a la presidència de la Generalitat responent a aquests aclariments, reafirmant el que havíem dit a l'any 18, plena llibertat d'expressió per tothom durant tot l'any en qualsevol moment. Tothom vol dir persones, entitats, funcionaris, etc. Al mateix temps, d'acord amb el que diu la Junta Electoral Central sobre edificis públics de la Generalitat en campanya electoral, i fins i tot després de la nostra primera resolució del divendres, la Junta Electoral ha fet un nou esclariment on diu que està disposada a discutir què s'entén per aquests edificis públics de la Generalitat. I tercer, que el període electoral, òbviament, és el que va des de la convocatòria de les eleccions fins a la celebració de les eleccions, que és el període en el qual la Junta Electoral té la facultat, amb exclusiva, de vetllar pel compliment de tots aquells principis de la celebració amb totes les condicions de participació i d'igualtat de les eleccions. I a la seva disposició